A Palma, la batllessa Aina Calvo assegura que no està disposada a abandonar tot i la inestabilitat política que viu el consistori. Demana a Unió Mallorquina responsabilitat en la decisió sobre el futur de Miquel Nadal com a regidor de Cort. Aina Calvo també s'ha marcat el ple del 22 de febrer com una data límit per canviar la situació que viu el pacte a Cort. La batllessa assegura que la cúpula d'Unió Mallorquina ha de prendre una decisió sobre la continuïtat de Miquel Nadal. Si això no passa, serà la seva formació la que actuarà. 24 dies de vida política són molts dies. Però, clar, sin lugar a dudas, vamos a haber tenido que tomar decisiones antes del 22 de febrero. Eso se lo garantizo. ¿Cuáles? Pues ya se verán. Calvo no ha parlat en cap moment de destitucions ni de governar en minoria. L'únic missatge que vol transmetre és que ella no deixarà el càrrec. No estoy dispuesta a abandonar. No quiero abandonar mi compromiso ni con la ciudadanía ni con la ciudad. Y de verdad que pienso que la coyuntura política que tenemos nos obliga a trabajar y a luchar por ese compromiso. El Bloc per Mallorca entén que el PSOE marqui aquest termini. Aseguren que, tot i la contundència de les darreres declaracions de Berhard Grosque, no prendrà cap decisió fins a la reunió de seguiment de la coalició prevista per la setmana que ve. Calvo ha rebut avui hora baixa el suport de la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol. La secretària general de la Federació Socialista de Mallorca assegura que la batllessa de Palma no pot destituir Miquel Nadal perquè no ocupa un càrrec executiu, sinó electe. Armengol ha presidit la sessió del Consell Polític de la Federació, on s'ha començat a encarar el futur de la formació en vista a les eleccions de 2011. Els socialistes acudiran amb optimisme a la reunió de seguiment del pacte de la setmana que ve. Confien que Unió Mallorquina prengui una decisió aviat. Potser per les enemics Nadal no ho pot cessar absolutament de res perquè no és cap càrrec de govern. Aquesta és una realitat objectiva. Per tant, l'únic que pot prendre aquesta decisió és Unió Mallorquina. Unió Mallorquina ha passat unes èpoques de molta dificultat i acaba de tenir un president i li hem de donar el marge perquè el president i la nova executiva prengués les decisions que ha de prendre, que jo estic convençuda que seran decisions assenyades tal com és el nou president d'Unió Mallorquina.